com cultivar hortalisses als vostres terrats, sinó per ensenyar-vos com és la donació de sang. Estic a Sabadell, aquí hi ha la mòbil del banc de sang i entrarem per fer la donació, vale? Quan pugeu a l'autocar hi trobareu els qüestionaris que heu d'emplenar en català i en castellà. Hi ha una sèrie de preguntes. T'explica en quines condicions no pots donar sang. I doncs aquí hi ha un formulari que s'ha d'emplenar amb una sèrie de qüestions. Jo us recomano, si no ho heu fet mai, que us ho llegiu amb calma. Hi ha una sèrie de preguntes sobre si estàs prenent alguna medicació, sobretot molt important si t'has fet algun tatuatge o algun piercing. I bé, senzillament l'has d'emplenar. La misma. Ara està buscant el meu número de donant, les meves dades, com que ja ho soc, estic ja introduïda al sistema. Aquí vemos cuántas veces has donado en el año, la última donación que fue en julio. Y vemos los datos personales a ver si está todo correcto, si hay que modificar algo, si te has cambiado de piso. No, está todo igual. Porque tuviéramos un número mal puesto o algún error. Tenemos tomo el pulso también. Y por último, pinchamos su dedo para ver la hemoglobina, a ver que no estés anémica. El pinchazo este no es para por si tienes azúcar, es para ver. No, es lo mismo porque es igual, pero mide hemoglobina, que es para ver que no estés anémica. ¿Vale? Muy bien. Voy a sacar una gota gorda para que mida bien. Está perfecto. ¿Está bien? Por encima de 12 ya está bien. Muy bien. 14,9. Muy bien, Esther. Si vols podràs estirar-te? Sí. Jo el que no puc fer és mirar, saps? Perquè si miro és quan llavors se m'amaguen les venes. Avisa. Agafa aire. Ja està, oi? Sí, ja pots anar obrint i tancant el punt. Si noteixes qualsevol molèstia ens ho dius. Molt bé. On vas o...?
te entra el plano, Víctor. Vale, vale. Ara estan bien tuits, Víctor. Y ahora me pasarás jueces, porfa. Sí. Doncs res, ja he donat sang, vull dir, ara et fan passar en aquí, et pregunten sobretot si t'has marejat, et donen un suc o una aigua i llavors aquí hi ha galetetes i coses. S'asseguren molt de que estiguis bé abans de deixar-te marxar, fins i tot, jo ara per exemple m'he pres un suc, m'han dit que després m'emporto una ampolla d'aigua perquè és molt important veure líquids quan has acabat. I res més, vull dir, donar sang és res, mitja hora, 3/4 màxim. És tan fàcil com això i pots ajudar molta gent. Intenteu animar-vos a fer-ho, vale? Vinga, merci.